Bon dia, companys i companyes. Moltes gràcies, senyor president, senyories, senyora consellera. En primer lloc, m'agradaria expressar l'honor que per a mi representa tindre el privilegi de poder estar en aquesta cambra representant el poble valencià. Sent el diputat més jove d'aquesta senyora consellera, que junts amb vostès haurem de donar solucions i no només problemes als nostres ciutadans, valencians i valencianes. M'agradaria felicitar-la també i desitjar-li molta sort, senyora consellera, per l'oportunitat que suposa gestionar una consellera tan important com és la de Cultura, Turisme i Esport. Intentaré al llarg de la meva exposició, tant si li faig alguna crítica, acompanyar-la d'alguna proposta. I analitzarem més endavant si les línies que vostè ha marcat seran assolibles o no en el debat de pressupostos. M'agradaria començar parlant de patrimoni, senyora consellera. Jo crec que existeix una falta de dedicació econòmica evident per a la protecció i manteniment del nostre patrimoni. I una evidència clara és la no preservació dels nous jaciments i, per tant, la destrucció. Comptem a la vall torta, patrimoni de la humanitat. Però en què va quedar això? Pensen invertir en el seu manteniment i en la seva potenciació? Vostè és la consellera de Turisme. El patrimoni forma part del que nosaltres venem als nostres turistes. Faran vostè com a l'ermita de la Mare de Déu dels Àngels de la Jana? Sap vostè que la legislatura passada vam presentar nosaltres una proposta en la que s'instava el govern i que es va aprovar a reformar aquesta ermita i això no s'ha fet. Mira, senyora consellera, ens preocupa el deteriorament que sofreix el nostre patrimoni. És veritat que s'han fet moltes actuacions, però què és millor? Treure la llum frescos que no corren perill o evitar que una part del nostre patrimoni quedi reduïda a pedres? I és ahí on resideix la diferència entre una bona i una mala gestió en qüestió de patrimoni. La crisi no pot ser una excusa per a desinvertir, perquè invertir en patrimoni és invertir en futur i és invertir també en la nostra història. Al nostre territori tenim grans professionals del teatre, molt bons, molts d'ells en valencià, que generen una important quantitat de llocs de treball i que s'han vist abandonats per les polítiques de les bandes assessorant en el càrrec. Ens agradaria saber si vostè pensa seguir aquesta línia o si pensa promocionar el nostre teatre en la nostra llengua amb ajudes estables a produccions i obres. Entre elles li planteja que restablisca el circuit teatral valencià. Que el restablisca. I què en diu de segona escena? Bé, ara es diu teatres d'estiu. El valencià ha quasi desaparegut. Li recomana que establisca unes quotes de valencià, mínimes. I a més, han retallat una vegada més, en el que podia ser un dels millors aparadors dels nostres creadors i professionals. Li torna a proposar crear un patronat que reguli la participació de les tres administracions, la local, la estatal i l'autonòmica. Per així, entre totes, tornar a segon escena la rellevància que amb la gestió dels seus governs ha anat perdent. No ha parlat vostè de les nostres músics en valencià. Contem amb grups en la nostra llengua, cantautors, autors, autores, que no han aparegut en la nostra televisió pública, del qual suposo que vostè en sabrà molt. Un panorama musical que va en augment malgrat l'apartheid al que són sotmesos en les nostres institucions. Un bon exemple és el col·lectiu Ovidi Montllor. Quin recolzament pensa vostè des de la Generalitat donar a aquest col·lectiu, senyora consellera? Li demana que des de la seva conselleria es treballi per la promoció dels nostres músics. Encara venint vostè de la televisió pública en la que ve i veient la seva gestió, espere que... I què en diu del doblatge en valencià? Pensa vostè apostar pel doblatge en valencià, del cinema, de les pel·lícules que es televisen a la nostra televisió? Vostè em dirà que a Canal 9 tenim un 70% del share, bueno, del share no, de la programació en valencià. Jo li dic que hi hauria que veure aquest 70% en quin horari està i en quin nivell de share d'espectadors estem parlant. No puc oblidar-me tampoc de les bandes de música, vostè les ha anomenat també, i considere tant
també com el meu síndic, que la qüestió de les bandes de música no hauria d'estar en governació, sinó que hauria de ser un requisit que estiguera assumit per la seva conselleria. Museus. No puc evitar fer referència al darrer cas del Movim. Després li faré una reflexió del per què pense que passa això i quina seria, entre altres, una bona solució. Per cert, encara esperem saber què diu el contrainforme. De moment, només tenim un informe que indica deterioraments fins a extrems inclús irreversibles d'obres de Miró o de Barceló. Senyora consellera, si la política d'elecció dels directors de museus no farà digital, sinó que s'elegiran criteris professionals i preprofessionals, possiblement ara no estaríem parlant d'aquest tema. Per tant, li pregunto si vostè va ser continuista o si va fer cas de les recomanacions dels experts. Pensa vostè cessar a senyora Siscar del seu càrrec quan demanen artistes i experts? I parlant dels museus, m'agradaria que parlem també dels museus de llibres, les nostres biblioteques. I és que en el nivell de lectura del nostre territori no para de baixar i possiblement ens hauríem de fer veure. I la meva proposta, senyora consellera, la darrera llei que vostès han aprovat, que també han anomenat, parla de que als pobles més menuts no cal tindre un expert bibliotecari o un expert arxiver, sinó que amb un simple secretari bastaria. I això seria com, per fer-li la comparació, seria el mateix que per a un poble menut dir-li a una ATS que feia les funcions d'un metge. Per tant, li recomanaria que si volem augmentar el nivell de lectura, si volem fomentar les nostres biblioteques, que les persones que estan encarregades d'elles siguin experts i no siguin simples secretaris. I em pregunto també sobre la situació de la nostra biblioteca autonòmica, Sant Miquel de Reis, on els nostres bibliotecaris i arxivers treballen en condicions poc adequades des de fa un temps per a la seva tasca diària. Compten amb molt poc d'espai i en reiterades ocasions s'han queixat. Pensa la seva conselleria canviar aquesta situació que afecta a la biblioteca més important de la nostra terra? I tot això lliga amb el model de turisme que la seva conselleria pretén defensar. No podem pretendre crear un model de turisme de qualitat quan, al meu parèixer, els principals atractius d'aquest turisme no estan ben gestionats o simplement es deixen deteriorar. És indubtable que el turisme és un dels principals sectors econòmics del nostre territori. Si tenim en compte tant la dimensió com la presència, en aquest context trobem destinacions properes a la saturació, d'altres en procés de reconversió, com les destinacions tradicionals del litoral, i d'altres emergents com les relacionades amb el turisme rural i les activitats de contacte amb la natura. És un repte des del punt de vista de sostenibilitat ambiental, sostenibilitat social i sostenibilitat econòmica, i per tant precisa d'una acurada planificació i ordenació per limitar-se els impactes negatius i maximitzar-ne els positius, i això passa pel coneixement de la petjada ecològica i la capacitat de càrrega ambiental i social que representa el sector. Per tant, li demanem de nou un pla estratègic de turisme que inclogui aquests factors i que trasllade a totes les polítiques públiques i els principals agents del sector els elements que permeten una major sostenibilitat del model turístic valencià. Estan fugint de la nostra terra el turisme que busca qualitat de l'entorn. Per què? Perquè vostès han desordenat el territori, vostès han integrat el planejament urbanístic a uns agents urbanitzadors i no a una actuació pública que ordena el nostre territori. Els nostres pobles i ciutats han patit una agressió enorme perquè vostès han confós turisme i construcció en una aposta clara per allò que jo considero un oxímoron, que és el turisme residencial. Jo crec que no es pot considerar el turisme residencial com a turisme. Avui, sense anar més lluny, apareix una notícia als diaris, no sé si vostè l'haurà llegida, que diu això de malestar en el sector turístic per al paràlisi de la conselleria de Johnson. Bàsicament, els empresaris del sector venen a dir que la seva conselleria està paralitzada. Ja li ha dit que considera el turisme un sector estratègic i això em preocupa. Esperem que la situació canvi per a millor. Considera també, vostè em dirà, no, és que han canviat d'equip i estan adaptant-se, però considera també que el canvi d'equips s'ha fet dins d'un mateix govern, s'ha fet dins d'un mateix partit i per tant no crec que vostès es porten tan mal com per a poder fer una transició correcta entre uns treballadors i altres. Miren, la legislatura passada presentarem esmenes per a millorar l'atenció a la inversió turística als municipis i perquè també uns patrocinis que consideren que són arbitraris i no s'atenen a les ordres que hauria de publicar la Conselleria de Turisme per accedir a les línies obertes per la Conselleria de Patrocinis Esportius.
Ahí considerem que tenen un pessebre per a algunes persones. I podia parlar-li de Mafusma Ibèrica, de Vox 55 i de moltes altres coses. Vaig a concluir, i em deixo més coses per a després en la rèplica i esperaré les seves respostes. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Ferri. Té la paraula... Senyora consellera, abans no havia tingut l'oportunitat, com vostè ha dit, de parlar de grans esdeveniments. I la veritat és que m'agradaria parlar d'ells perquè resulta que vostè ha dit que tenen rendibilitat social i rendibilitat econòmica. Mire, vaig a contar la meva experiència. Al circuit de la Fórmula 1, el primer any, vaig tindre, no sé si dir l'honor... Mire, vaig treballar tres dies, un cap de setmana, vaig cobrar 6 mesos després i bé, si aquest és el model de rendibilitat social, rendibilitat econòmica que vostès esperen per als joves treballadors d'aquest país, enhorabona. Després vostè diu que no critiquem això quan es fa a altres comunitats autònomes. Resulta que a Catalunya la Fórmula 1 la fan en un circuit que ja està fet, que és el circuit de Montmeló, i no com el cas d'ací, del País Valencià, on fem... Resulta que tenim un circuit que es diu Ricardo Tormo, que Ricardo Tormo no sé si ho sabrà, però és canalí com jo, i no estaria malament que, ja que tenim aquesta construcció allà feta, rentabilitzar-la encara una miqueta més i traslladar-hi la Fórmula 1 si així és el que volen. I així ens estalvien una quantitat de diners anuals que podríem destinar a polítiques socials, a polítiques realment rendibles, perquè el que vostè no té en compte és el cost d'oportunitat que té el fer la Fórmula 1 a la ciutat de València. I també li afegis més coses de la Fórmula 1, tant que a vostès els agraden tants grans esdeveniments. Resulta que molta gent de la que va vindre l'any que jo vaig estar treballant de la Fórmula 1, senyora, li ho dic com a un exemple, perquè veig gent que xafem el carrer també, com es deia abans el senyor Serafín Castellano, que no xafem el carrer. Pues li diré que molta gent va vindre a la Fórmula 1 i no va voler repetir. I sap per què no va voler repetir? Perquè no hi havia un valor afegit. I un valor afegit a la Fórmula 1, senyora consellera, per exemple, seria el no deixar que el cabanyal cada vegada estiga més destruït i més deteriorat. Perquè el cabanyal és un patrimoni que tenim tots els valencians i que el seu govern i el govern de la seva alcaldessa de la ciutat de València està permetent que es deteriore. I després m'agradaria també parlar-li de la política lingüística. Vostè m'ha dit, el Teatre Sagunt es fa en castellà però són grups valencians. Es fa en castellà perquè vostès no tenen un criteri polític en quant a la promoció i ús del valencià. Perquè si vostès tinguessin un criteri polític en quant a la promoció i ús del valencià, el primer que farien seria demanar un mínim d'obres en valencià al Teatre de Sagunt, cosa que vostès no fan. I permetan que li diga, perquè quan una llengua patria es disglòsia, el que recomanen els experts és que aquesta llengua s'ofrisca una espècie de discriminació positiva. Quina és la política del Consell respecte a la llengua valenciana? Van vostès a fer-li aquesta discriminació positiva que recomanen els experts? Què va fer? Vostè és la senyora que va a gestionar la política lingüística d'aquest país. Després vostè em parlava de que a Canal 9 van fer un cicle de cinema en valencià que durava els diumenges. Quan va durar aquest cicle? Què va durar? El mateix que li va durar a vostè el dolor quan sent que el poble rep informació equivocada? El mateix. I les bandes de música, parlem de les bandes de música. Sap vostè que les bandes de música a Catalunya reben 10 vegades més per músic del que reben ací al País Valencià? Això és el que en justícia mereixen els valencians? 10 vegades més? Les nostres bandes de música sí que són de segona per al PP? Contesten, senyora consellera. Una proposta en política lingüística que passi a formar part de presidència perquè sigui transversal, perquè crec que la política lingüística ha de ser transversal. I no li parlaria més coses que haurien de ser transversal, però política lingüística hauria de ser transversal. I vostès haurien de recolzar els moviments com és el del voluntariat pel valencià, que el que fan és rebre els immigrants i formar-los en la nostra pròpia llengua, que li recorde patir disclòsia. Parlava vostè de l'aeroport. Això m'agradaria lligar-ho amb el tema dels grans esdeveniments. I parlava vostè de que només fan coses rentables econòmicament i socialment. L'aeroport és rentable, senyora consellera?
Ens ha costat 150 milions d'euros i haurem de pagar 6 euros a l'empresa concessionària per cada persona que no vinga, de les 300.000 que tenen planejades que vinguin. Quan els estudis diuen que en unes condicions normals i no de crisi vindrien 110.000 persones. I a més, a la província de Castelló no comptem amb suficients places hoteleres. Vaig a concluir, senyor. Sí, ja acabé, senyor president. 24.000 places hoteleres tenim a la província de Castelló. Com pensa vostè assumir aquest deute? Bé, i només dir-li que li han quedat algunes coses per respondre, com el tema de la gestió dels museus. No pongo. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri. Té la paraula...